Bono. Bono el conegueu tots, més que jo, però sobretot una formació d'història prou gran, entonces crec que anem a disfrutar tot del que anem a fer. Val? Bé, anem a començar la nostra passejada per el centre de València en Estació del Nord. Estació del Nord, si se fixeu, no està en el nord de València. L'Estació del Nord està al sud de València. El nord de València és Alboraya. Exacte. És Aragó. I per què es diu Estació del Nord? Doncs l'Estació del Nord es diu Estació del Nord perquè fins als anys 40 la Renfe no existia. Hi havia companyies privades que explotaven la línia ferroviària. I l'estació que va construir, la companyia que va construir l'Estació del Nord era la Compañía de Caminos del Hierro del Norte. I va dir, pues la estación la construyo yo y le pongo mi nombre. I li va posar de nom Estació del Norte. Entrem dins i ara veureu. Entrem dins i per si de cas, si hi havia algun dubte de que l'havia fet ell, tot i així, encara que l'havia posat el seu nom, va dir, bueno, pues ho vaig a deixar més clar. Caminos de Hierro. L'estació és de principis de segle. Se comença a fer aproximadament entre el 1910, el trencadís es comença a fer en el 1913 i se finalitza, s'inaugura en el 1916. Disculpeu que encara que soc historiador tinc problemes de la construeix Demetri Ribes, que és un valencià i la fa en l'estil de l'època, que és modernista. Però la primera estació del nord no estava així. Això és una ampliació de la primera del segle XIX. La primera estació del nord estava en la plaça de l'Ajuntament. Aleshores, mentre se construïa aquesta estació, se continuava donant servei i els trens continuaven fins a l'estació del nord original en plaça d'Ajuntament. Per això els portons són tan grans i van ser l'últim que se va acabar. Perquè mentre se construïa l'estació, la via passava per enmig i duia els trens fins a plaça d'Ajuntament. I els portons estan grans per a que pogueren passar un vagó. Si tocava el pit, potser sobre se desviava i passava un tren per mig de l'obra i duia a plaça d'Ajuntament. El trencadís és d'un autor que li diuen Lluís Bru, que és valencià, però va viure afincat tota la seva vida a Barcelona. Trobem que en cada pilar posa bon viatge en una llengua diferent. Una de les característiques de l'època, per a mi fins i tot un poc costumbrista, trobem en que la decoració presenta elements típics valencians, que poden ser les taronxes, la fulla de rap, o fins i tot el nostre tratge tradicional i popular. I anem fora.